Serà l'hora de l'aperitiu amb Santi Maifrent. Que avui és Sant Valentí, doncs el cor el tenim aquí. Santi Maifrent, com estàs? Com esteu? Enamorats? Enamorat, doncs no tinc la sort. No tens la sort. D'una parella, però de la vida. Ara digues allò de, bueno, però és millor estar sol. Ara, digue-ho. És millor estar sol i t'he de dir una cosa, estic en el millor moment de la meva vida. I és estar en solter, per tant, això vol dir... Sempre diu el mateix, però no fots unes ganes d'amor. Doncs mira, comparteixo amb tu aquesta premissa, també. Allò, estar sol i tal, però disfrutar de la vida, no? Disfrutar de la vida. Jo com no la disfrutis, me queden 4 telediàries, però vaja. Hola, tu també. Però què dius ara, Santi? Però què dius? Home, perquè ja tinc una... Bueno, anem per feina. Anem per feina, no, anem per feina. Avui, el dia de Sant Valentí, es regalen moltes roses, moltes coses. Doncs jo, en Santi Maifrent, que sé que està fent dieta, li regalo un plàtan. Ben madur, Santi. Sí, m'agrada més verd, eh? T'agraden verd? Sí, m'agraden verd. Molt madur. Saps que has de posar aquí paper de plàtan perquè no es posin així? Ah, sí? El que passa que, a veure... Vols menjar-te'l? M'agraden, els plàtans, però vull dir que una cosa de dietètica i tal i que qual, és millor la fruita que sigui madura, perquè es digereix millor que la fruita més verda. Ah, sí? Consell de la meva doctora, Virginia Vicario. Virginia Vicario, doncs jo et dic una cosa. La meva doctora, que és la que acaba de sonar, diu que el plàtan té... No, això potassi, sí. Potassi. Sí, això és veritat. Sempre. Els jugadors, els deportistes, mengen molts plàtans. Perquè perden molt per la suor, perden molt de potassi. Però la fruita sempre madura. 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 És que tot madur és molt millor, Santi. També, cuidado, cuidado, que... Totes les persones madures són millor. Veu molt el carmel. Allà i ningú ho nota. Per què et fiques un carmel a la boca? Estic malament de la gola. En fi, anem per feina. Anem directament perquè la revista, menys la de sempre, o la que va per la seva banda, totes treuen la notícia de la setmana, del mes, de l'any, l'empresonament del nebot de Maria del Monte. Quina notícia, eh? És que, Santi... És, diguéssim, presó provisional sense fiança. No, no. Amb la qual cosa la cosa va... Si li van trobar el gorro, el mateix passa a muntanyes que els encaputxats. I un telèfon bé, diguéssim. Home! Que el van geolocalitzar i van trobar pistes respecte al que estava passant. Doncs anem pels titulars. Es diu Antonio, no? No, es diu Antonio Tejado. Ah, Antonio Tejado. Anem a veure el titular, però tu com saps molt d'aquest tema, què n'opines? Què el porta a fer això a casa de la seva tia? A veure, ara ho explicarem perquè realment a la revista Lectura se'ns dona una informació molt bona i molt precisa. La portada es Antonio Tejado, en la cárcel por el robo en casa de su tía. María del Monte sospechaba de su sobrino. A veure, exactament no és així. Exactament és que quan van entrar els lladres, van anar directament on hi havia la caixa fort i sabien, elles havien estat de viatge al matrimoni, ella i la seva dona, Immaculada Casal, que és una periodista de Canal Sur, sabien que estaven allà i aleshores es van lligar, les van amenaçar perquè volien la clau de la caixa fort. Volien els diners. Volien els diners. Crec que és, no sé si 1 milió d'euros, una passada. A casa tens 1 milió d'euros. Molts diners. Bueno, molts diners. Hi havia molts diners. Potser he dit una quantitat, però hi havia molta pasta. Aleshores, doncs clar, ja quan van anar a la policia explicant el que els havia passat, ja els van dir, algú del vostre entorn està al darrere de tot això. Algú de l'entorn, és a dir, poden ser treballadors, poden ser veïns o poden ser familiars. Home, és que sempre que passa alguna cosa, els primers són els del voltant. Però clar, no van anar allà buscant a veure què s'hi trobaven, no van anar directament on realment hi havia la pasta i els rellotges i de tot. Sí, sabien on anaven. Sabien on anaven. Aleshores, Antonio Tejado, tu m'explicaves una mica on deies què havia passat, si sabíem coses. Què el porta a fer això? Ell va tenir, sabeu, un fill amb Chayo Mohedano. Sí, és veritat. Crec que ja té una filla, crec que ja té 19 anys, em sembla. Anys, això. El que passa és que va tenir una segona, és a dir, dona casat, és a dir, ha tingut diferents relacions, i ella es diu Alba, i ofereix una entrevista com molt detallada a la revista Lectures. Aleshores, ella, entre altres coses, que no ha superat, evidentment, aquest empresonament, que no s'atrevia a deixar el seu fill o la seva filla sol amb el pare. Que era un bon pare, però havia sigut sempre un pare ausent.
ja. que no hi era. Home, estava fent feina per allà, igual. I que durant els anys que van estar junts casats, la relació amb la Maria del Monte era més aviat freda. Sembla ser que arran de la separació d'Antonio Tejado amb aquesta noia, Alba, va ser quan ell va començar... Si ell doncs, tenia una vida una mica complicada, es va tirar més a la droga i al tema de l'alcohol. La, va caure en un pou sense fons. Això és el que diuen. Mare de Déu. Explicarem més coses quan repassem una altra revista. Anem també amb un tema bastant problemàtic. Però bastant... està a presó, dius. Està a presó? Provisional. Bueno. Provisional perquè si no, ara no està no, no la sombra de los pinos, ara no, ho has dit bé. Provisional no. Perquè encara no hi ha un judici, lògicament, però vull dir que no pot sortir, no es poden posar 100.000 euros i sortir, no. Ja. Perquè els càrrecs està en presó i amb càrrecs. Sí, sí. Vull dir que és el pitjor que li pot passar amb, una... Sempre hi ha la mare, per exemple, de l'Antonio Tejado, la presumpció de la innocència. I fins i tot la Maria del Monte, malgrat que està feta a caldo, també pensa, doncs, potser el meu nebot... Però vaja, ara continuem explicant més coses. Molt bé. I l'última notícia de la portada de la revista Lectura és los padres de Daniel Sancho, graves acusacions entre Rodolfo Sancho i Sílvia Broncalo. Sembla ser que es van enviar missatges la Sílvia, la mare... Discutint. De, discutint. La mare, la mare del, diguem, del nen aquest que està empresonat a Tailàndia. Sí. Perquè es veu que el pare li havia dit doncs, que... eres una tarada. Ui! I l'ha allunyat del seu fill. No té relació amb el seu fill des de fa més d'un mes. Aleshores, doncs, que ella, d'alguna manera, segons sembla, el Rodolfo Sancho havia dit que era bipolar i que l'havia portat per mal camí. Aleshores, doncs, que aquestes acusacions mútues s'han ensenyat missatges, ella ho ha denunciat i ell també ha fet un comunicat dient que certament no és això. La veritat és que és molt lamentable i això, segons diuen els experts, pot perjudicar el tema del fill, el tema del judici. L'advocada de la Sílvia va entrar en directe, crec que divendres passat, al programa de Hi haurà Sonsoles, i Hi haurà Sonsoles també, i defensava que això no afectaria el procés judicial del fill de tots dos. Però jo crec que aquí s'està fent una cosa malament. I m'estic posant en un jardí, però m'és igual, jo crec. Fica. Perquè crec que s'està culpant el Rodolfo de que sí que l'ha parlat malament i s'han filtrat els missatges i tal, però s'estan ocultant molts missatges que ella li enviava amb ell, també pujats de to en el sentit d'agressius. Per què ho fem, això? Per què culpem només a una persona? I per què posem només de dolent al pare? Sempre hi haurà dues versions. Si ho estan passant tots dos malament. No, la veritat és que és una cosa de dos i la relació ja estava trencada feia molts anys. Sí, però deien a l'inici que això els podria haver juntat i ja s'ha vist que no. No, els ha separat més encara. I a més és que a nivell públic, és a dir, tothom ara sap que van ser pares d'adolescents i això va ser potser el gran error que van cometre. Perquè el fill ha crescut d'una manera, doncs, mira, mig amb el pare, mig amb la mare, perdut totalment, no? Que això ara explicarem coses del tema de perdut, perquè hi ha una persona que després a l'altra revista setmana ho explicarem, va parlar del tema dels fills de famosos, el tema de l'educació. Ara ho explico. Anem a la revista 10 Minutos, la portada també a l'Antonio Tejado, està considerado por el juez como el autor intelectual del asalto a la vivienda. Què vol dir? Intel·lectual. Intel·lectual, vol dir que, és a dir, ell... es veu que el cap, eren 8 persones, era un senyor rus que té un gimnàs i és molt amic de l'Antonio Tejado. I l'Antonio Tejado anava a aquest gimnàs. Sí. Però vull dir, el cervell en el sentit intel·lectual perquè ell va donar pistes, en el cas, per exemple, de Maria del Monte, quan estaria al matrimoni, quan podien anar allà per treure'ls el número secret i donar pistes on podien trobar les... El xivato, vam. Sí, exactament. I també no es descarta la possibilitat, perquè és a la mateixa zona on també va haver-hi un robatori similar a la casa del Sergio Ramos i la Pilar Rubio. Aleshores, que ell fos una mica la persona que estava, doncs... Que dona la informació donant, de com són les cases. Donant més informació del que... A mi el que em sobta és el titular de culpable acusat intel·lectual d'aquest robatori. Què significa intel·lectual? Bueno, intel·lectual, que és el que pensava. És el cap. Imagina't com és l'equip. És que per això ho deia, ha de pensar, ha de pensar, i ha sortit bé, mare de Déu, no? Bueno, no l'ha sortit bé. Bueno, l'han pillat després, però en el moment sí que va sortir bé.
Sí, el que passa que, clar, des del moment aquell estaven, d'alguna manera, pendents la policia de tot, de fer un seguiment de l'Antonio Tejado, i això es va fer de matinada perquè és el moment que poden trobar a les 6 del matí un està dormint a casa seva. A més, I el poden portar a la presó sense que hi hagués molt de rebombori. Clar. Les imatges que han sortit són de la policia. És que les imatges com entren donant-li cops a la porta... Pobre Maria del Monte, també t'he de dir, el que està vivint. Quin és la seva dona. La veritat és que és molt fort. Què anem ara per una notícia, com que avui és el dia de Sant Valentí, fotos de Tita Cervera amb Luis Mi, doncs posa disfrutant una jornada en Madrid. Qui és Luis Mi? És el famós chatarrero. Chatarrero. Que havia estat amb la Carmen Martínez Bordiu, que havia estat amb la Agatha Ruiz de la Prada. És a dir, el senyor, a veure, físicament, podríem dir que no és gens agraciat. Aviam, ja el tenim més. No és gens agraciat. És un empresari, escolta'm, que el tema aquest de la ferralla dona per molt. I ell tindrà unes qualitats, potser físiques, des de fora, no molt bones, però per dintre, o no sé si a nivell de butxaca... O té l'àvia. Sí, però que clar, a veure... Molts homes o dones guanyen per això. Tenen una làbia que, escolta... Que... Tita Cervera, a veure, que la sedueixi aquest senyor, alguna cosa deu passar. I la gata, sí, la parada, tres coses del mateix. Home, aquest home. Però també t'he de dir una cosa. I com les coneix? Per Instagram o amb aquestes senyores? Això jo crec que... Aquest home deu tindre moltíssims diners, eh? Sí, no, però vull dir, com... A veure, a mi m'agradaria sortir amb... Però això no és atractiu, eh? No, però no dic que els diners... Em refereixo a que es deu moure en els mateixos cercles. No, clar, no vale. Entre ferralla i ferralla va un còctel. No, sinó que potser el senyor Chatarrero ha anat a una festa... El pobre glamour, zero. Glamour zero, però... A Portita. També t'he de dir una cosa. Hem de fer una mica d'autocrítica, i les revistes també l'haurien de fer. Basta ja, ja n'hi ha prou de donar-li veu o posar en portada personatges de l'any 1950. És que potser no tenen altra notícia. A veure, Sergio... Qui li interessa Tita Cervera? A veure, jo sóc de l'època aquella. Aquella de l'acta pum-xim-pum, aleshores doncs no hauria d'estar aquí, tampoc, Sergio. No, no, no és el mateix. No. Home, sí. Home, Tita Cervera sempre... No em portis per camins, home, que escolta'm. Tita Cervera sempre ha sigut... Com us agrada el populisme. No, home, no. Igual que tu? No. Home, jo per això dient... són les revistes. Bueno, escolta'm, que no tenim temps. Sí, no, a mi ara em deixaràs. No. Ara no em culparàs i et deixaràs així, no. Canviem de lloc? Últimament té moltes ganes de marxar, Sí, no, Santi, què tens fora? Ens va dient... I avui dia de Sant Valentí, què tens fora, Santi? No, fora. Va estar esperant la gent que arribi aquesta senyoreta. Ah, sí. Cantant. Normalment sempre som nosaltres. Corre, que queda molt poc temps. No, però Santi, que no volia dir... Que hem d'anul·lar la gent parlat que tingui. No ho dic, ni ho diré mai. No, jo soc sènior i amb molta... I endavant les oportunitats de la gent sènior, júnior i de la Maria Castanya. Però el que dic és que a nivell informatiu, a nivell d'actualitat, qui li interessa si Tita Cervera té un nòvio o una nòvia? O un... Ui, seria molt fort que tingués una nòvia, però vaja. Seria genial. Estaria molt bé, però, no? Però que... Què li interessa? Al igual que què li interessa que Maria Pombo opini sobre segons quines declaracions... Zorra d'Operación Triunfo. Això de Maria Pombo, sincerament, a mi és que... Home, però és el mateix. Però té tot el dret a opinar. Eh? Té tot el dret a opinar. Que nosaltres li donem veu, crec que no d'allò. La meva opinió, coi, cuidao. Està de moda. I com està de moda... La segueix un milió de persones, és a dir, ella té veu i vot. Busquem també això. Tenir la meva opinió. Sí, però també podríem dir a nosaltres, a lo millor, depèn de quin convidat ens diguin, i no sé per què li donen veu. A l'Àngel està dient que anem per feina. No és el mateix, Helena. T'està dient per aquí que anem per feina. Anem per feina. Rodolfo Sancho, tres quarts del mateix, la història aquesta de mai acabar. I després, també un resum de la passarel·la, de la catifa vermella, dels premis Goya. Veiem una imatge de Penélope Cruz. És a dir, majoritàriament la gent va anar vestida de dissenyadors espanyols, però com que la Penélope Cruz té un contracte amb Chanel, anava vestida de Chanel. Ara anem a la revista Semana i parlarem una mica d'això. La sorpresa de la setmana és que Carlo Constancia, el fill de Marc Flores, que porta aquella pulsera telemàtica, el pomell... Té nòvia! Té nòvia. La filla de la Maria Terelu Campos, l'Alejandra... Incòmodo fer-ho. Alejandra Rubio. Home, clar. Que vagi imitant. Alejandra Rubio. Alejandra Rubio. Es mengen a petons pel carrer. I l'altre dia sembla ser que... A veure, doncs la Terelu va parlar del tema que els pares no sempre són culpables de com es comporten els fills o de com
els eduquen, però vull dir, les reaccions de la mala vida sempre és molt fàcil acusar els pares, no? Clar. I sembla ser que aquesta opinió no li va agradar massa a Alejandra i ara sabem per què. Doncs perquè està visquent un afer sentimental amb aquest noi. És que és veritat. És a dir, els pares són responsables dels fills fins una certa edat. A partir d'una certa edat, els pares no són responsables dels actes responsables que facin. Responsables no, però poden seguir recomanant o però tu liant. Creus que un noi, a lo millor de 20 anys, farà cas a la recomanació que li faci un pare o una mare? No, però mai està de més tenir aquella opinió per que no vol dir que no li donguis l'opinió i tal, eh? Més coses, Santi. Sí, bueno, Antonio Tejado, i després otra vegada els Goya, per exemple, aquí a la portada surt la Penélope, com dit, de Chanel, Belén Rueda, Valenzuela Atelier, un dissenyador espanyol, i després Cayetana Guillén Cuervo anava d'Isabel Sanchiz, que és una de les dissenyadores que, bé, demà comença la passarel·la a Madrid, i és una de les dissenyadores que desfilarà. Molt bé, aquest any que no surti Gerard Jofre a la portada de la... Tu vas cap allà? Sí. Ah, molt bé. Vas cap allà, sí. Ah, molt bé. Molt bé. Vaig a veure el meu amic Custo i a la Casa de Munt. Molt bé. Uns amics. I acabem amb la revista Setmana, la revista Hola, sí. Però la notícia de la setmana és que han agafat a la pobra Irene Urdangarín, que s'ha anat a Cambodja, vull dir, a l'altra punta del món, i l'estan perseguint allà en bicicleta, l'estem veient aquí a la portada, però està fent una cosa, abans de començar els estudis universitaris, de grau superior, el que he volgut és anar de... doncs de turista. La solidària, està amb una ONG, i ella exactament el que està fent és molt fort, eh? És voluntària a zones com molt lluny del país, on hi ha víctimes de les mines antipersones. És molt fort, això, eh? Ha d'estar preparada psicològicament per fer una cosa d'aquestes, que no és gens fàcil. M'imagino mines antipersones que tindran amputacions. Segur. M'imagino, val? Doncs em sembla un gest molt maco. Sí, això m'agrada d'aquesta noia. Sí. Què més? El moment dur que estan passant els Windsor, la família Windsor, com els Borbons, doncs els Windsor a Anglaterra, el rei Carles III, que sabeu que ara se li ha descobert un altre càncer. A veure, el que tenia pròstata no era càncer, en tot cas un tumor benigne. Sí. I després la Kate Middleton, que s'està recuperant, també d'aquesta operació encara no sabem massa dades. Que no se sap res, no? No. Sembla ser que el rei Carles està fent un tractament bastant innovador i, pel que jo he llegit, sembla que estan tots junts en el mateix com castell, als afores de Londres. És a dir, que conviuen tots plegats i tots junts. Ah, molt bé. I l'última notícia és la passarel·la dels premis Goya. Vaig veure gent realment molt elegant, elegant, molt ben vestida, dissenyadors com, per exemple, tothom, la Teresa Helbig. És a dir, que jo crec que van lluir i ho van organitzar molt bé. És que els Goya sempre aplega les millors gales, jo crec, eh? Sí. I, a més a més... Els Oscars, de vestimenta, perquè els Oscars sí que són més extremats i poden innovar més, o està oberta a posar-te una disfressa d'un cuc, però els Goya sempre són més conservadors en aquest sentit. I, a més, una cosa molt, molt, molt maca i que diu molt de l'organització. Jo a les 2 de la tarda tenia a l'ordre de la passarel·la, però, a més a més, que els Premis Gaudí hi havia l'ordre, l'escaleta, però no hi havia el dissenyador. Doncs posava tots els dissenys, sabates, joies i el vestit... Per la premsa. És molt orientatiu. Molt, molt. És una tasca que és complicada, és difícil, però jo a les 2 de la tarda... Però la premsa ho li vaig dir a la meva germana, mira, et passo aquí perquè vegis... El llistat. El llistat. El llistat, doncs està molt bé. A mi m'ha agradat molt com anava Blanca Romero. Ah, aquell vestit. Guapíssima, espectacular. Espectacular. A mi, Hugo Silva. No, guapíssim. Sí, i que el portava el mateix... Bueno, el mateix no. Així de vellut blau. Sí, el dissenyador el mateix. Ai, veus? Te'n recordes que jo sempre dic el vellut blau? Sí, però era un vellut era un blau diferent, no el que blau tu dius. Així? No, era més així. No, més turquesa. Blau, turquesa... Lander Urquijo, que a més és curiós perquè aquí a Barcelona anava amb la seva mànager. Sí. Jo vaig treballar amb ella en un programa de televisió, ella era la presentadora, i justament quan va acabar l'etapa de periodista de televisió va obrir una agència de representació i és una de les més importants que hi ha en aquests moments. Porta, doncs, Michelle Jenner, porta Hugo Silva, porta Miguel Ángel Muñoz... Una quantitat de gent impressionant. Cara, impressionant com el dia que passaràs tu avui, no? Dia de Sant Valentí, què faràs, Santi? Ho celebraràs? A veure, estic esperant que m'enviïn un WhatsApp per saber què faig. Oh! Plans hi ha, sobre l'aire, plans. Plans hi ha. Molt bé. Ah, molt bé. Parlem d'això ara, eh? De Sant Valentí, doncs de l'amor. Gràcies, Santi, per estar amb nosaltres. Gràcies, Santi. Com es pot...